Bereber, ui, no. És un concepte que sabem que està molt estès, que és molt utilitzat, i inclús s'ha normalitzat. Però a nosaltres, o moltes de nosaltres, si més no ens agrada. De fet, ens molesta. I és normal. El seu origen es troba en la paraula barbaroi, grega, que significa salvatges, bàrbars. I no sé vosaltres, però no ens acaba d'agradar. Som amazigues, amazics.